Benvingudes, benvinguts a Generació Perduda, el cabret radiofònic, el podcast que bla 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 en la soledat. Abans de res, deixi-me que presenti sense més dilació els nostres convidats d'avui. Adrià Pagès, col·laborador habitual, ja puc anomenar, bona tarda. Bona tarda. I també tenim amb nosaltres en Carsten Contreras, expert en salut, titulat en medicina xinesa, treballes amb tècniques com l'acupuntura o el massatge tuina, que m'has d'explicar què és. Bona tarda, Carsten. Bona tarda. Com estàs? Muy bien. Molt bé. Un plaer que estiguis aquí amb nosaltres. Un aplaudiment per tots vosaltres. Ja està, no ens passem, que avui estic seriot. No tinc ganes de fer el paper de... No, perquè sóc una persona que circulo bastant entre diferents energies i avui estic més aviat cansat. I com bé tu saps, Adrià, fa poc vaig entrevistar la teva companya d'aventura musical, per dir-ho d'alguna manera, la Lia Sampai, que està ara mateix pujant cap a la cresta de la onada de l'èxit, oi? Allà estem, cap a la lluna. Cap a la lluna. I ella és una intèrpret que dalt de l'escenari té una gestualitat molt accentuada, marcada, fins i tot diria impactant, i vaig preguntar-li si en els concerts era ella mateixa o feia una mica com el paper, el personatge, no? O només, potser està sent només una part d'ella mateixa en aquells concerts. I ella em va dir que no, que dalt d'un escenari ella volia sentir-se al màxim a prop de la llibertat. De fet, jo l'entrevista que li vaig fer la vaig titular així i la podeu trobar, de fet, a la web del Diari de Barcelona, que es va publicar el 5 de juliol. Pels aquí presents, el 5 de juliol és avui. Ara mateix. És el dia que gravem, però no el dia que es publicarà aquest capítol, i per tant ningú podrà escoltar això el dia 5 de juliol, a menys que ho faci l'any que ve o el següent. De fet, podria instaurar-se una tradició d'escoltar aquest capítol cada 5 de juliol, però és una altra tradició absurda que no durem a terme, entre altres coses, perquè m'estic anant per les branques. En qualsevol cas, el que vull dir és que hi ha aquest punt, no?, de quan tu estàs dalt d'un escenari, quan tu estàs davant d'un micròfon, quan tu estàs pintant, si ets o no ets tu mateix. Jo aquí crec que més aviat normalment expresso trec unes habilitats que jo tinc, les poso a la llum, però també, com deia abans, soc una persona molt emocional i crec que vull fer una mica com la Lia. La Lia el que em va dir és que ella, segons el dia, si ella li feia mal l'esquena, doncs potser no faria els mateixos moviments. Si ella estava trista, doncs cantaria des d'aquella energia. Si ella estava eufòrica, cantaria des d'aquella energia. I jo vull fer una mica així. No sé, Adrià, tu com ho veus? És perillós, però és una manera d'arribar a llocs inesperats. Al final, quan estàs davant d'un micròfon, quan estàs dalt d'un escenari, quan estàs amb gent, estàs per comunicar-te, per transmetre-te amb ells. I com més autèntic et permetis ser, més coses especials poden passar. I hi ha hagut concerts absolutament espectaculars amb la Lia, i aquest deixar-se anar i generar una intimitat amb el públic és una cosa extraordinària. També hi ha hagut alguns altres dies que pel que fos aquella emoció no hi era allà, i aleshores ho has d'aguantar. I has d'aguantar amb molt de múscul emocional, de dir, jo estic aquí, jo sóc així, i tiro endavant. Clar, o sigui, potser treure una part de tu com saps què vull dir? No forçar-ho del tot, però sí una miqueta. Hi ha un punt d'això? I has de tenir un punt d'aguante, perquè quan ets tu autènticament nu, és algo que no ho som sempre en tot moment, i quan ho ets estàs molt exposat i és fàcil que alguna coseta es trenqui, que alguna coseta es perdi, que te'n vagis per les branques. Aleshores, tu has de saber que aguantaràs i has de tenir la confiança i la tranquil·litat. Jo crec que la pots tenir, tu, Carlos. Jo? Sí. La tranquil·litat? Sí, home. Home, depèn del dia. Sí. Tranquil·litat sí, o depèn. Avui és més l'energia. És en quina energia viure. Tu, no sé, Carsten, des de la teva punt de vista, com persona muy metida también en temas de medicina china, ¿cómo ves esto de la energía? De si cuando estamos, por ejemplo, en el trabajo, ¿tenemos que vibrar desde lo que se espera de nosotros o según fluir como nos sentimos? Mira la pregunta. Primero hay que fluir según como tú te sientas, y del punto de vista de la medicina china, el fluir como tú te sientas está asociado también a tu estado de salud. El estado de salud en la medicina china
se busca que la persona esté sana para que su conciencia esté sana y si su conciencia está sana, pues se puede relacionar con el medio, con las personas o con el resto de su vida de forma adecuada. Claro, o sea, desde yo consciente escojo que como me siento así voy a actuar de esta manera, pero también sin olvidar que hay alrededor otras personas que igual también tienen necesidades, que yo tengo que comunicarme como un poco, ahora sin querer lo he hecho de esa manera, ¿no? Me he comunicado por qué hoy no me apetece hacer el paripé de, no sé qué, de la euforia. Sería un poco esto, ¿no? También que el resto pueden entenderte. Sí, sí, claro. O sea, es parte de estar vivo y estar conviviendo con más personas y con más seres vivos. El poder entender al resto, observarlo y saber qué es lo más conveniente en cada situación. Y también muy importante cómo reaccionar emocionalmente. Parte de la medicina china es muy importante las emociones, cómo nos influyen las emociones. Y las emociones no nos deberían afectar tanto, o sea, deberíamos tener que ser como un poco una cosa elástica. Las emociones, que algo nos molesta, que algo nos da pena, claro, nos va a afectar, nos va a hacer reaccionar de una forma, pero esa forma no tiene que ser exagerada. Para mí, yo digo que les emocions són informació, com que són informació i tu esculls què fem aquesta informació. I que si... Bueno, esto es una reflexión de hace nada, que si tu ets el protagonista, si el que passa a ser el protagonista és l'emoció en si, Clar. no? O sigui, és com, sí. No, això és una informació que t'està dient que passa alguna cosa, que tu has de fer alguna cosa, sí. I si tu el que fas és posar aquesta informació com la protagonista que s'ha de resoldre, no, o sigui, la informació t'està dient que s'ha de resoldre otra cosa, no ella misma, no es la emoción lo que hay que resolver, es el problema del cual la emoción te está diciendo, oye, a través de los nervios, cuidado, hay esto, a través de la tristeza, necesitas esto. No, y hay que vivir igualmente las emociones como son, o sea, si vas a tener tristeza, está bien expresarla, si algo te da rabia, también es sano expresarlo. Si te guardas todo eso, en la medicina china, si te guardas las emociones, a la larga también van a generar problemas o enfermedades. Perfecte, doncs això és Generació Perduda, ja ho sabeu, el cabret radiofònic pensat al bateria a la dutxa i bla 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 bla. Vinga, som-hi. Carsten Contreras, l'especialista en medicina china, metalero, ¿eh? Sí, hoy día voy al Rockfest. ¿Vas al Rockfest? ¿Cuándo es? Bueno, ya comenzó ayer y hoy día voy. ¿Sí? Sí. ¿Y algún concierto en concreto? Sí, hoy día voy a un concierto en concreto de Sodom. Sodom. Ah, Sodom. Sí. Vale. Més claro. El coneixes? No. Triar. Després parlarem de música. No sé si el Carsten crec que s'ha d'anar, però aviam si ja en algun moment pot arribar a coincidir, veurem, segons els temps. El que jo abans no sabia de tu, Carsten, és que a més d'això que estàvem dient de la medicina xinesa, tu ets agrònom i a Xile havies treballat amb el tema de cultius. Sí. Podríem dir que et consideraves un pagès, en certa manera, o no? Un campesino. No, porque como los conozco mucho, como me tocó conocerlos de primera mano y los respeto mucho, pues no me puedo, es como ponerse un título para mí demasiado alto, decir que soy campesino, más encima viviendo en la ciudad ahora, no. Sí viví en Chile, vivía en una parcela, convivía, tenía que cuidar animales, tenía que alimentarlos todos los días, pero no puedo decir que vivía con un campesino porque las preocupaciones y tareas que tiene un campesino pues son muchas. Vale, així, no podrem titular aquest capítol, el capítol amb dos pagesos. No. Bueno, no passa res. No pasa nada. Yo lo soy solo de nombre, o sea, yo al revés que ti. Ninguna proximidad con el campo y en cambio tengo el nombre. I pel que fa al teu nom, Carsten, és d'origen alemany. Tu parles alemany. Jawohl. No sé el que significa, però vale. Perfecto. En qualsevol cas, avui ens ha presentat 4 punts a tenir en compte per cultivar
mai millor dit, no?, per un agrònom, una bona salut segons la medicina xinesa, no? Senyor Contreras, ilústrenos. Veamos con la comida que tiene que, o sea, hábitos alimenticios. Una cosa es que pueda estar enfermo, pero podemos ver los hábitos alimenticios, que es algo que todas las personas pueden hacer en su casa y lo pueden tratar de hacer bien. Entonces, como hábitos alimenticios, va a depender, dar recetas para todo el mundo no es correcto desde el punto de vista de la medicina china, porque cada persona tiene un ambiente o tiene situaciones distintas. Vale, o sea que es importante buscar tu propia dieta, por decirlo así. Por decirlo así, claro. Y dependiendo de los síntomas que tengas, una dieta se va a acomodar más o menos a tu caso. Y lo otro que hay que tener en cuenta es la época del año que estamos hablando. Entonces, por ejemplo, si es que estamos comiendo pensando que, para dar un ejemplo burdo, que comer ensaladas crudas todo el año es muy sano, no. Por ejemplo, en invierno, estar comiendo algo crudo y frío, cuando el ambiente afuera ya es frío y tú te estás metiendo más frío en el cuerpo, pues no es conveniente, porque te puede generar algún tipo de problema. Entonces, por ejemplo, en invierno, en vez de estar comiendo ensaladas frías o vegetales fríos, es más conveniente escaldarlos o calentarlos un poco. ¿Para qué? Para que el cuerpo no tenga que hacer un gasto de energía en tener que calentar y cocinar dentro del estómago esas verduras crudas que le estás dando. En verano, por ejemplo. En verano, por ejemplo, pues está bien hidratarse, básicamente, porque el cuerpo, para regular, como hay calor afuera y como el cuerpo tiene una temperatura constante y tiene que regular ese cambio de temperatura, entonces el cuerpo lo que hace es sudar para perder temperatura. Y en ese sudor, pues, se pierden líquidos. Por lo tanto, lo más adecuado es, pues, métete más, toma más agua. Gazpacho, ¿no? Gazpacho. Por ejemplo. Y es verdad, igual no lo sabes, pero la ensalada es mejor como a la hora de comer, ¿no? Los vegetales crudos, ¿es mejor a la hora de comer que cenar, o es indiferente? Mira, en la medicina china hay un horario para todos los órganos. Entonces, cuando nos vamos al punto de que vamos a comer ensalada y que ya viene cruda y el cuerpo va a necesitar energía, pues entonces yo pensaría vale, es mejor comer ensalada más cercano al horario de máxima energía del estómago. La máxima energía del estómago es entre las 7 y las 9 de la mañana. A esa hora no vamos a comer ensalada, pero seguramente a la comida sí, en vez de comer a la noche. Vale, o sea, que la respuesta es que sí. A la comida. A la comida. Y otra cosa muy importante, que esto sí aplica para todo el mundo que lo pueda hacer. Para la medicina china, los horarios de comida son como lo decían las abuelitas, o todo el tiempo en la antigüedad, es que uno debe desayunar, ¿cómo se dice? Desayunar como rey, comer como príncipe. Cuidado con los golpes, que se oye mucho. No eres el primero que le pasa, no te preocupes. Bueno, entonces, desayunar como rey, comer como príncipe y cenar como un mendigo. Como un mendigo. Sí. Vale. Carsten, por cierto, tú llegaste a la medicina china a partir de una lesión, ¿puede ser? Sí, tuve... Sí. No sé si quieres compartir. No, sí, no hay problema. Es que estaba recordando que he tenido distintas enfermedades, bueno, un par de enfermedades puntuales que he seguido el tratamiento que todos conocemos de la medicina moderna. Y claro, todos estos tratamientos como que terminaron alivian el alivio momentáneo, fantástico, porque estás sufriendo y te dan un alivio, la medicina moderna, pero después volvía a aparecer la enfermedad. Vale. Entonces, para el caso de cómo conocí la acupuntura fue porque tuve un esguince de tobillo grave y bueno, fui al doctor, me pusieron la bota de yeso, me dieron unos antiinflamatorios que
que necesitaba una sola pastilla porque era un remedio muy bueno, pero que ese remedio bueno, aquí se puede hablar, me produjo sangrado cuando iba a hacer caca, porque era muy fuerte para mi estómago, porque yo había sufrido úlcera antes. Claro. Y eso el doctor no me preguntó, solo me Claro. dio la pastilla, tuve que volver donde el doctor, bueno, o te doy otra pastilla para que no te produzca mal o cambiamos de pastilla. Bueno, vale. Pasamos a otro antiinflamatorio, pasamos después a las sesiones de recuperación y después de completar todas las sesiones de recuperación seguía con el dolor. Volví al doctor, el doctor me dio más sesiones de recuperación, terminé nuevamente las sesiones de recuperación y seguía con el dolor. Y el doctor me decía, bueno, se te va a pasar. Ok, se me va a pasar. Dejé pasar el tiempo y al cabo de, no sé, 6 meses, ya los dedos de los pies los tenía adormecidos, el dolor del tobillo se había transformado en una asiática que ya no me dejaba sentar y estaba sufriendo mucho. Y en ese sufrir mucho es que uno se abre como a cualquier cosa, porque cuando me dijeron acupuntura, yo dije sí, lo que sea. Aunque yo siempre, antes le tenía terror a las agujas. O sea, cuando me tenía que sacar sangre, yo casi me desmayaba. Pero tenía tal molestia, tal dolor, que fue sí, lo que sea. Entonces fui a un acupuntor que me recomendaron. Y él me contó ahí un poco de qué trata la visión ahí de la medicina china con respecto a la lesión que tenía. Entonces él me dijo, mira, tú tienes una lesión en un tendón, en un tejido tendinoso. El tejido tendinoso en la medicina china se corresponde con el hígado, o sea, el hígado es el órgano encargado de nutrir los tejidos tendinosos. Entonces me dijo, por ende, tú tienes que cuidar tu hígado. Entonces me pinchó para fortalecer el hígado, pero también me dijo, ok, tú dejas de beber alcohol, ya no, cero comida frita, cero comida grasa, tienes que comer más verduras, especialmente de color verde, porque nutren al hígado, y comer carne de ave o de ternera a la plancha intermitentemente. Ok, después de creo que 1 mes y medio con 2 sesiones de acupuntura y seguir la dieta estricta, pues la verdad se produjo el milagro que después de 6, 7 meses podía correr nuevamente. Y ahí dijiste, acupuntura. Y ahí dije, me encantó el sistema de cómo analizar el cuerpo humano, cómo analizar el sistema del funcionamiento del cuerpo. Yo venía como tú dijiste, de la agricultura, y en la agricultura yo estaba encargado de analizar el sistema de producción, era el sistema de producción de leche o de carne, y tenía que ver dónde fallaba el sistema y tenía que pues dar soluciones al respecto. Había como paralelismos entre la tierra y el cuerpo humano. Totalmente. Y eso me resonó mucho y fue que me produjo el interés. Además de, en mi trabajo de agricultor, pues yo no era el payés, yo no era el campesino, yo era el que iba a darle consejos al campesino. Pero claro, dejaba mis consejos, enviaba un informe, hacía mis cálculos, dejaba todo bien, volvía a las 2 semanas y bueno, el payés que no sé, o se le había cortado la luz, o el motor no sé qué había pasado, o cualquier otra cosa. Un desastre. Sí, que finalmente no se podía seguir y yo no podía ver un cambio real en el sistema, y eso generaba igualmente frustración, porque estás poniendo toda tu energía para algo y no se ve reflejado. Entonces fue cuando conocí la acupuntura y dije, mira, yo le puedo decir a la persona, tú no comas esto, o le puedo decir, tú tienes que tomar desayuno, pero tal vez la persona no lo vaya a hacer porque tiene también otras cosas que hacer. Entonces, ok, lo mismo que el payés, pero yo sí tengo una forma en la medicina china de influir directamente, y eso es con las agujas de acupuntura, y eso me encantó. Para acabar, ¿ya algún algo que quieras como un poco, dónde te pueden encontrar la gente si quieren ir a hacerse una sesión de acupuntura, si quieren informarse más sobre el tema?
Si me buscan en Google, Karsten Contreras. Karsten, sí, lo escribiremos, no te preocupes. Está más difícil. Karsten con K. Sí. Karsten. Unos hacían un juego divertido, Autos 10 en inglés. Vale, Karsten. Pues sí. Perfecto, genial. Si te buscan en redes o cualquier cosa, estás en Instagram y estás, tienes web propia. Correcto. Perfecto, genial. Pues no te dejamos, que creo que tienes cierta prisa, ¿no? Sí. Así que muchas gracias por venir. Un aplaudiment para Karsten. Y puedes venir siempre que quieras. Muchas gracias a todos. Doncs sembla que ens hem quedat mano a mano, com es sol dir. Dos persones, crec que... No és el primer cop que a Generació Perduda ens quedem dues persones, ja va passar a la primera que dèiem pretemporada fa 2 anys. I bé, tenim aquí l'Adrià Pagès. Adrià, que fa poc que vaig estar en un concert teu a la cripta de la colònia Güell. Vas tocar diverses peces de guitarra teves, i és increïble perquè, connectant amb el tema del principi, tens força capacitat per adaptar-te a diferents registres sobre l'escenari. Que tu ets músic, però també tens una part d'actor, i això ho demostra la teva facilitat per venir aquí, per exemple, que molts cops ho fas millor que jo davant del micròfon. No diguis això. No? Tu creus que no? Però sí que ja tens com... O sigui, et veig, amb la Lia tens una manera, allà tens una altra manera, i també a vegades un cop vas tocar amb el Pol Tudela, que va ser aquí també amb nosaltres al primer capítol, i la teva manera de ser-hi era diferent. Sí, jo crec molt. Sovint parlem de que la gent es posa i es treu màscares. Jo això no hi crec gaire. En el que crec molt és en que tots som sers complexes, amb molts diferents punts d'entrada i de sortida, i que tenim possibilitats d'expressar-nos de manera molt diferent, no? Jo, quan estic amb la Lia, ella m'imbueix d'un tipus d'energia, d'una sensibilitat concreta, i jo em deixo acollir per això i responc a això. Quan jo estic sol fent música per a guitarra, que és en un univers molt concret, doncs intento concentrar-me en allò i transmetre allò, i quan estic amb una altra persona intento sempre respondre a l'energia de l'espai i del lloc on estem, i a partir d'aquí, doncs sí, una mica camaleònic soc, però no crec que sigui res més enllà de ser jo en els espais, responent al que aquests espais m'ofereixen. Però també, vull dir, això diu molt de tu en quant a l'obertura que tu tens. Sí. A estar pendent o oberta cap a aquesta energia. Al final és com els processos d'aprenentatge. Quan tu tens un mestre, un professor o una persona de la que intentes aprendre, si aculls tot el que aquella persona et dona, rebràs molt més que no si tu intentes imposar el teu espai a previ. Aleshores, donar-se al màxim per l'espai que tens ara. Perfecte. Doncs m'ha agradat el consell. Podria ser també un bon titular en una entrevista. Per cert, l'altre dia no vaig recordar l'altre capítol. Tens algun concert en l'horitzó? Pensa que això es publicarà cap a finals de juliol o principis d'agost, així que potser hauríem d'apuntar més cap a la temporada de setembre. No sé si tens alguna cosa prevista. Bueno, a l'agost, si voleu baixar al poble, a la noble vila de Potries, València Sud, allà farem un concert amb la Lia Sampai. A la província de València? Sí. Bueno, sí. Mira, si algú està a prop de la província de València, a la part del sud, exacte. Podreu quin dia? I si hi ha gent... Quin dia? Ostres, crec que és el 4 d'agost. I el 29 d'agost, si esteu per a prop de Balaguer, toco jo sola al Poal. Toques peces de guitarra? Peces de guitarra. Sense veu? Sense veu, amb poesia trenada entremig, com l'altre dia al peces de guitarra. I a la colònia Güell. Exacte. Perquè a vegades sí que toques cantant, també. Exactament. Com dos tipus de peces, per dir-ho així. Doncs, Adrià Pagès. Avui he rebut molts aplaudiments. I ara més vinc a rajar de la meva professió. Perquè Carlos, tu això ho saps, perquè en coneixes uns quants. Sabem que els músics, i especialment els cantants, són uns farsants. Són uns trileros i són uns embaucadors. Tu sempre vens aquí i pam! Jo vinc a rajar. A mi m'has donat un micro i jo el micro l'utilitzaré per fer el mal. És tot el que desitjo. Sí, perquè passa una cosa, els cantants som una mica com aquestes cites de Tinder, que la primera va de luxe i dius, buah, quina persona més guai, i 3 setmanes després dius, bueno, potser no, potser era tot mentida. Sí. Passa una cosa, la veu parlada i sobretot la veu cantada té un poder de seducció molt important, i això fa que
els bons cantants ens puguin dir autèntiques tonteries i ens les mengem amb patates. I avui vinc a parlar una mica d'això, vinc a parlar de lletres d'algunes cançons de gent que es pot considerar que escriuen bé, escriuen bona música, però que en algun moment, per lo que sigui, han deixat una frase que jo crec que si ho haguéssim pensat 3 vegades no estaria allà, i que nosaltres tampoc no hi hem pensat gaire, perquè com que ho escoltem i ens entra bé i són gent que canta molt bé, ens ho mengem. Dic les frases i a veure què et semblen? I tant, som-hi. Comencem amb la primera. És del grup Catarres, publicada el 2015, grup de pop català. Sí. Música senzilleta, però grup divertida. Que està sempre al Canet Rock. Absolutament. Cada any. Doncs el 2015 treuen una cançó titulada Sota la llum del sol, La Tornada, no oblidem, això és La Tornada, vol dir que això ho repeteixen 3 vegades, diu així: només tu i jo hem nadat en un mar sota la llum del sol. Tu i jo hem nadat en un mar sota la llum del sol i això ens ha fet eterns. Parlem-ne. Com? Què? O sigui que van a la platja i es va banyar amb la persona estimada. I d'aquí la immortalitat. La immortalitat. Ja està. Només tu i jo. O sigui, això és experiència única. Irrepetible. No sé, o sigui... En quin moment acceptem que això està bé? No ho sé. Però clar, tu escoltes la cançó i estàs... És una cançó chill, relaxada, a mi em remet suau. una mica al Mar de Manel, no?, que deia... Sí. Tu i jo, no sé què, tu i jo, i al final al mar. I aquí directament ja va... Ja està, aquí... Com si fos la segona part de la cançó. Ara que ja ens hem banyat al mar, ja està. Ara ja no tenim res més a fer. O sigui, hem culminat. A partir d'aquí tot anirà cap avall. Em va fascinar. Aquesta és una de les que vaig trobar jo sol i que pertany a una subsecció. Porto 3 exemples per fer 3 subseccions. Perfecte. Aquesta és la subsecció frase que té sentit, és una frase funcional. Sintàcticament funciona. Exacte. Però que, a veure, el que diu no té massa valor. Vale. Que això és prou habitual. La següent secció és frases que potser no hauríem de dir en veu alta. Vale? Allò que, com que ets cantant, t'animes a dir alguna cosa que potser no hauries de dir en veu alta. I aquí em remeto a un dels grans de dins la música espanyola i també catalana, que és Joan Manuel Serrat, que el 1981 publica Esos locos bajitos, i això també és La Tornada. Volem dir que això també es repeteix diverses vegades. La Tornada diu així: niño, deja ya de joder con la pelota. Niño, que eso no se dice, que eso no se hace, que eso no se toca. Vale. Això és La Tornada. O sigui, és un veí que... O és algú que hi ha un nen que juga a pilota. El context és que la cançó és una lloança als nens, però la tornada és això. Tal qual. O sigui, tota la cançó és els nens, quina màgia, els nens que són el futur, els nens i l'alegria que porten, i la tornada és això. Però potser és com una reivindicació de que els nens van sentint això sempre, no? Això és el que pensaria jo, però després ho veus interpretat en directe i dius, no, està sent totalment seriós. O sigui, en Joan Manuel va tenir els seus crios i estava escrivint-los algo absolutament preciós, i a mig d'esto li van llançar una pilota al despatx, es va cagar en ells i va dir, això va a la cançó. Vale. I ningú en tot el procés li va dir, escolta, Joan Manuel, que potser no. I el més fort d'aquesta és que aquesta és bastant un hit, és a dir, nosaltres generacionalment ens cau lluny, però aquesta és un hit d'aquestes que té milions i milions d'escoltes a Spotify i a YouTube i tal. A mi no em deixa xocar perquè és zero sarcàstic, o sigui, com ho canta, evidentment és una reivindicació de, bueno, als nens se'ls hi fot molt la xapa, però ell ho diu com, o sigui, s'ho tenen guanyat. Exacte. La lletra semblaria com irònica, però quan la interpretació no ho és. Llavors es perd aquí el missatge. Absolutament honesta. I he hagut de fer un exercici de no portar cançons d'artistes o de peces concretes que vulguin ser sarcàstiques o memes o cíniques. Vull dir que això també existeix. Podem ser cúteres pel fet de ser cúteres. Però les 3 cançons que porto tenen una voluntat poètica. Van en sèrio. I aquí és on xoca. I queda el tercer tipus, que són aquelles cançons on, pel que pugui passar, quan tu estàs escrivint cançons, l'objectiu no és fer una frase correcta, l'objectiu és arribar a transmetre el que sigui. Però aleshores et pot arribar a passar que fas un text que sintàcticament directament ja no té cap mena de sentit. Aleshores, jo llegiré això tal qual, tal com raja, i és deduïble de què va la cosa. Tanco els ulls per concentrar-me. Vale. Això és d'Al·lèrgiques al pol·len, un àlbum Cants, crits i baralles, potser ho he dit al revés, que van publicar l'any passat, el 2023, i la cançó es diu Anem fent, i aquesta és la primera estrofa. La cançó comença així. Mai haguéssim pensat, quan el cel ens abraçava,
La calor anava calant a poc el més fred que ja es retirava. Vam decidir que el millor era pujar amb la marea i això que el mar se'ns havia escapat. O sigui que ha arribat la primavera, però dit... Jo no ho sé, jo no m'atreveix. Deixa'm llegir-ho. Et deixo llegir-ho. És una cançó així mig com desamor, però clar, comença amb aquest mai haguéssim pensat què? Aquest mai haguéssim pensat queda irresolt per l'infinit. Què pensen? No ho sé. Clar, perquè després diu quan. Després fa el context, però què és? Mai haguéssim pensat... Jo crec que és com que hi ha un desamor, no? I que no ens ho esperàvem quan estàvem... El cel ens abraçava, suposo que entenc que és quan estàvem tot bé. anava bé, amb l'idili. En l'idili tot... Ningú s'esperava que això acabés malament. La cançó, quan tu l'escoltes, entens perfectament de què va, no? També perquè estem molt, molt submergits en un magma cultural on entenem certs tòpics molt fàcilment. Però clar, a la que et pares i ho revises, dius... Oh, maleïdes trileres, no? Això que dèiem, els cantants i els músics som trileros, us enganyem. Diem, jo també. Penses que dius alguna cosa? Jo ho entenc. Anem amb presses, perquè hem de fer un altre capítol, una altra cançó, i... Posa això... Ja està. Tira. S'entén? Sí. Tira milles, vinga. I cantades funcionen, eh? Aquestes 3 cançons, cantades, sonen funcionen. Bé musicalment. L'únic que si et pares i dius, vale, què m'estàs dient, és quan entra el joc. I això és una mica el que venia a reivindicar avui, que a vegades ens la colen i no ens hem de deixar colar. Doncs, Adrià Pagès, el ros de l'Eixample. No sé si t'ha agradat aquest Epítet, es diu? Sí, no? El ros de l'Eixample. El ros de l'Eixample. M'encanta. Ara faré... L'Alma avui no ha pogut venir, anem una miqueta ja passats de temps, així que faré un minijoc molt relacionat amb el que me l'ha passat ella, perquè jo ho pugui fer. Jo faré la meva pregunta habitual. Hi ha premi? No hi ha premi, em sap greu. Avui que no se'n podia escapar! Avui que només concursaves tu. Jo et diré la lletra d'una cançó. D'acord. Vale? Et diré diversos cantants. Perdona, que m'ho he passat pel mòbil i vaig una mica liat, això, com dèiem, les presses. I llavors tu has d'endevinar quin de tots els que t'he dit és, vale? Les opcions sempre són les mateixes. Vale. Has de relacionar cada un. Manel, Ariana Grande, Cristina Aguilera i Raúl Alejandro. Vale. Tens aquests 4. Manel, ja sé que de sobte, comparat amb els altres, és com jo un salt. Està fantàstic. Ho trobarem. Llavors, diu... Som-hi, Vinga, va. Vaig a la primera. Són traduccions o són en anglès? Jo te la llegeixo en català. Uau. Hi ha una frase que diu: jo només vull morir amb vida. No con vida. Okay. I only wanna die alive en anglès, en castellà yo solo quiero morir con vida. Això jo diré que és la rockera Cristina Aguilera, que a vegades se li en va la olla. No. No! No, Ariana Grande, em sap greu. Això és l'Ariana Grande. Oh. Som-hi una altra. Vinga. Com una roca, tu vas esperar molt pacient. Com una roca... De la mateixa manera. Sí. No? Igual que una roca, tu vas esperar molt pacient. Les roques són molt pacients. Apostaré per Raúl Alejandro. No, Cristina Aguilera. No. Veus? És que ni que hi hagués premi no me'l guanyaré. Faré 0 de 4. Estem preparats per aquesta debacle? No ho sé. El col·laborador músic encertant 0 de 4 en un joc musical. Som-hi. Vinga. La següent. Es va mudar a prop meu, arribo en 10, ja no em fa falta un GPS, em sé de memòria la ruta del seu cos. Hòstia. Clar, ara estic entre el Raúl Alejandro i el Manel. És això, Raúl Alejandro, examant de Rosalia o Guillem Gispert, tiet de Catalunya. Tiet de Catalunya. Bueno, diré cauré de 4 grapes. Diré que és el Raúl Alejandro. Sí! Bé. És que és d'aquelles lletres tontes de Manel. De tant en tant te'n colen alguna. Clar, de fet, l'Alma m'havia passat una de Manel. L'he deixat pel final perquè el que m'ha passat és benvolgut, jo reconec que hi faré covard de mi i dic, Alma, això tothom sap que és de Manel i segon, jo no sé per què dius que no té sentit. Però no ho sé, a mi em sembla que té sentit. No, benvolgut és un temasso a l'Ariadna Grande en la seva etapa Disney. És el seu gran èxit. Llavors tinc un extra, però clar, no t'he dit el cantant
però... A veure si encerto a lo bèstia. És a lo bèstia, Podem exacte, ubicar-lo món anglosaxó, món hispanoparlant, alguna pesta? Diria. No, Diria. Crec que sí. Com sigui l'Elton John, et mato. No. De fet, ja te la llegeixo en castellà. Vale. Dicen que un clavo saca un clavo, pero eso es solo rima. No existe una herramienta que saque mi amor. Oh, me cago en tot. És que no és veritat, eh? Et diré que és la Shakira, però no és veritat. No és Shakira. Ah. No és Shakira, és Romeo Santos. Romeo Santos. Té nom de cantant de boleros. Totalment. O sigui, no sé qui és, però ara mateix em posaré un bolero de Romeo Santos. Un clavo saca un clavo, però és solo una rima. No, jo no sé on està la rima, però... Home, clavo con clavo. Clavo con clavo ja, però fins i tot està dins del mateix vers, no? Entenc jo. Bueno, no sé. El que dèiem, no som uns trileros, tio, no et fiïs dels cantants. Bé, doncs això ha estat tot per avui. Fins aquí hem arribat. Merci per tot. Esperem que hagueu gaudit d'aquest capítol. Pensàvem que érem dos pagesos, però no, hem tingut un pagès i una persona que acompanyava en el seu moment els pagesos. Generació Perduda, un cabret radiofònic, el podcast nepotista, que bla, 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 bla. Moltes gràcies al Carsten Contreras, que ha hagut de marxar. L'Adrià Pagès. L'Alma Rodelgo, ja on siguis, t'estimem. Gràcies des de la tècnica, des de la cabina, a la Gemma López, que normalment tenim el Júlia Mórez, i jo mateix, el Carlos Bueno. Això ha sigut tot. Konnichiwa!